La realidad es que hoy en día Europa, futbolísticamente, manda. No, manda el dinero. Por eso. Manda el dinero, por eso el tercer mundo lucha por tener su calendario. ¿Por qué venís a jugar a Europa? ¿Por qué venís a jugar a Europa? Oye, billete para Buenos Aires, billete para Buenos Aires. Porque grites más, no vas a... más que el de Boca y el de River juntos. Para ti, anda a Boca a decir eso. Pero no, porque le pagan más. ¿Por qué viene Riquelme? ¿Y por qué viene Ronnie? ¿A ti te gusta Ronaldinho, sí o no? Te pregunto. Si me gusta? No, me has entendido perfectament. No. T'ho diré en català, com deia... No fa falta, pots parlar amb mi. T'agrada Ronaldinho o no? A mi m'agrada molt el Ronaldinho, però ara està en un moment que per mi no és un crac. No m'està demostrant que és el crac que pot ser. I això em fa molta ràbia, perquè com a culer que soc, vull que tots els jugadors juguin al 100%. I Mireia, tu que ets una periodista, hi ha periodista que es mulla. Per què Ronaldinho no és el crac que pot ser? Perquè corren aquells... Jo crec que és passotisme. És passotisme. D'Henry encara suposo no el coneixes. No tinc el plaer. És un home que diuen que és guapo, les senyores, vull dir que no tindrà problemes per trobar recanvi. No és el meu estil, però no diré que és lleig. Molt bé. El perill d'Henry, sincerament, és que s'ajunti amb alguns jugadors determinats? Ell està divorciat i és una situació nova per ell. També s'ha d'entendre, són persones. Vull dir, canviarà els hàbits, canviarà els costums. És un perill, sincerament, amb la mà al cor, que s'ajunti amb alguns jugadors més que amb altres? A veure, en la meva opinió, ara serà la frase cèlebre que s'ha divorciat, s'ajuntaran amb els brasileños, no s'ajuntaran... Todavía no ha habido ninguna fiesta de esas que dijiste que iban a algunas amigas. No ha ido todavía Pero capaz le hace mejor para su estado de ánimo dar una fiesta, que yo estoy convencido. Jo no he anat a cap festa aquest any, primer perquè no s'han fet encara, segon perquè jo soc amiga d'ells, no soc la que les anima a la festa, el que passa que quan és l'aniversari d'algun important sí que he anat, o si no són els meus amics, el dia següent m'entero de tots els cuchicheos i tal, i jo, segons tinc entès, no he anat cap, i a més amb aquesta situació que té, tu que li quedin gaires ganes. No, pero Andrea, una pregunta, porque Claro, las que quiera. Tú has dicho que cuando estas chicas que van a las fiestas, que además la culpa es de ellas, lo has dicho con mucho sentido común, porque se lo ponen muy feo a los jugadores, etcétera. Depende de las intenciones que tengan ellas, o sea, la que només vol alegrar-se i les seves aspiracions són el dia següent dir què tal, doncs mira, triomfa. Ara, la que de veritat, perquè hi ha nenes que, ostres, el seu ídol li agrada i no sé què, són tontes. Digue'm un, va, Andrea, el més maco, el més. Que no ho sé. El més sexy, el més arrebatador, el que tiene mayor como mujer, oye, como mujer, yo sí te puedes decir una mujer te diré, pero solamente es una pregunta, vamos. I és gran amic meu i sóc amiga i he estat sempre amiga de les seves nòvies, o sigui que vull dir que 0 de 0, però a mi, com a moltes noies, per mi un dels més atractius, i això me la tornaràs, per mi potser és el Víctor. Víctor Valdés.